85, que a Nata há um curso, sou clarinetista, há um curso de música da câmara a Torrebella de Montgrí, a La Costa Brava, e a La Plaza Major, pela primeira becada, senti uma cobla e me fascinou muito, porque sou músico e bueno, sempre é difícil de explicar porque uma classe de música te faz uma grande impressão, né? É muito difícil de... Acho que é passado, sim. E 15 anos depois eu pensei porque não fazemos uma coisa assim à Holanda. E, bueno, há muitas dificuldades, eu trobat instrumentos, porque bel sentim só, e há uma mica de buscar, e trobat instrumentos. Hem començat amb amics, sí. E sempre això continua. Ara, aquesta gent són tots diferents comparat amb l'original. Jo sóc l'únic... El més antic. I cada dos anys fem una gira a Catalunya. Ah, per Catalunya. De 10 dies. Sí, està bé. I va al vespre al Vendrell. Sí. Tarragona. Sí. I allà a Amsterdam tenen també clients, o sigui, gent aficionats a... Sí, hi ha catalans que vivien allà i... Bueno, en principi, per exemple, per Sant Jordi, sí. Toquem allà, pels catalans. Sí, a Brussel·les hi ha un casal català molt gran i sí. A vegades ens inviten. Sí, inviten, sí. Inviten, sí. Això és com és. Pues moltes gràcies. Espero que s'ho passin bé i molt èxit. Sí, hi ha un senyor per aquí que parla català. Aquest segon.
Thank you.